La nostra força política vol promoure, junt evidentment amb tot aquell conjunt de partits i d'associacions, entitats i de ciutadans que estiguin d'acord, un model català de laïcitat. Per què un model català? Home, un model català per una qüestió òbvia, perquè nosaltres entenem que la societat catalana té el deure, té l'obligació, té la capacitat de poder construir el seu propi model. I ho pot fer, doncs, perquè és una societat amb una identitat nacional prou ben travada, amb un projecte de futur que està en construcció però que es basa en uns fonaments sòlids, i perquè té unes singularitats i unes especificitats que permeten, doncs, que aquest model tingui prou entitat per diferenciar-se d'altres models que de tota manera ens poden servir de referència. Bé, nosaltres entenem que la laïcitat és segurament l'únic instrument que tenim, per una banda, per poder consolidar la pluralitat religiosa que existeix a la nostra societat i que és un fenomen creixent. És a dir, cada vegada n'hi ha més de pluralitat religiosa, perquè a vegades hi ha més confessions religioses presents a la nostra societat i presents, doncs, diríem, amb una força i amb una incidència social més que notable, i perquè, a més, d'altra banda, doncs, hem de compaginar aquesta pluralitat religiosa, aquesta pluralitat de confessions, amb la pluralitat d'actituds davant de la religió. És a dir, nosaltres anem més enllà de la no confessionalitat o de la aconfessionalitat, perquè entenem que, a més de la pluralitat religiosa, el que hi ha també és una pluralitat d'actituds enfront de la religió, perquè hi ha persones, doncs, o entitats o associacions que són agnòstiques, que són atees, o que es declaren no practicants o que no volen manifestar-se respecte al fet religiós. I tota aquesta pluralitat hem d'aconseguir que pugui conviure. És a dir, la religió és positiva? Depèn. Una ideologia política pot ser positiva per una societat? Depèn. En quin sentit depèn? Us posaré uns quants exemples. Quan una religió crea una xarxa de serveis socials per atendre els més desvalguts, està fent una tasca molt positiva. No només per la pròpia comunitat religiosa, sinó per tota la societat en general. Quan una religió aglutina, cohesiona a un grup humà, està fent una tasca positiva, perquè trenca l'individualisme, perquè estableix espais de relació, perquè fixa objectius compartits. Per tant, està fent una tasca positiva. Quan satisfà les inquietuds espirituals de la població, quan l'ajuda a reflexionar sobre la transcendència del ser humà, quan intenta bastir una ètica o una moral amb pretensió universal, és a dir, que es pugui aplicar a qualsevol grup humà i en qualsevol context, està fent també una aportació positiva. Ara bé, quan dintre de les religions hi ha tentacions totalitàries, llavors no. Llavors aquesta religió i totes les religions estan sotmeses a les tentacions totalitàries, a les visions totalitàries, com ens passa amb les ideologies polítiques. Tota ideologia política és susceptible d'evolucionar cap a posicions totalitàries, i de fet, en la història de la humanitat, totes les ideologies polítiques han tingut derives totalitàries. Doncs quan una religió té derives totalitàries, siguin minoritàries o majoritàries, està perjudicant a la societat. Jo, a més de diputat, sóc alcalde de les Borges Blanques, ho he estat fa 11 anys, i procuro tenir amb totes les comunitats religioses, malgrat que sóc una persona agnòstica, un diàleg fluid. I a una de les comunitats religioses, l'altre dia estàvem parlant, i em va venir a exposar-me les seves reivindicacions, molt legítimes, no? Home, nosaltres de l'Ajuntament voldríem això i això i això. I els hi vaig dir, doncs mireu, ja que esteu ara aquí, jo també aprofitaré per dir-vos què m'agrada del que feu i què no m'agrada del que feu.
I per exemple els hi vaig recriminar, perquè els hi vaig dir: no veig mai els vostres membres, és una comunitat reduïda, deuen ser unes 40 o 45 persones, no veig mai els vostres membres participant en cap activitat comunitària. I això em preocupa, no m'agrada, no se us veu a la festa major, no se us veu practicant esport al poliesportiu, no se us veu quan fem una festa a l'aire lliure, és a dir, no se us veu enlloc. Què passa? Jo no dic que tingueu l'obligació de ser-hi, és a dir, si no voleu tenir cap mena de participació social, esteu en el vostre dret, però això crec que no és bo per vosaltres, perquè la resta de la població us veu com un grup tancat, gairebé sectari, i no és bo per la comunitat, perquè és clar, si totes les comunitats religioses de les Borges fessin el mateix i tinguessin aquesta actitud endogàmica, no hi hauria espais de trobada comunitaris. A l'espai públic hi ha d'haver aquesta neutralitat i hi ha d'haver, sobretot, ha d'imperar la llei civil. Evidentment que aquesta llei civil, quan s'elabora, s'elabora també d'acord amb els diferents pensaments que hi ha a la societat, perquè dels 135 diputats del Parlament de Catalunya, doncs, pertanyen a diferents confessions religioses o representen a diferents confessions religioses. Per tant, la llei civil ja incorpora els plantejaments religiosos, perquè hi ha diputats que estan adscrits a una confessió religiosa i, evidentment, quan legislen, d'alguna manera, el pensament d'aquella religió és present en el contingut de les lleis. Però, clar, aquesta llei civil ens iguala a tots i permet, doncs, en què tots trobem el nostre espai. Jo crec que la llei de centres de culte, malgrat que encara no està aprovat definitivament el reglament i no tenim, per tant, dades per poder afirmar que serà totalment útil, perquè això la pròpia pràctica ho demostrarà, jo crec que garanteix dos drets bàsics, no? Per una banda, garantirà que totes les comunitats trobin el seu espai on poder aixecar, construir o llogar el seu temple, és a dir, per tant, ja no serà possible el que havia passat amb alguns municipis on no trobaven cap lloc adequat, perquè sempre els deien que no hi havia cap lloc adequat per ells, però també preservarà el dret a la ciutadania a que els centres no causin cap mena de pertorbació al barri o al medi en el qual estan inserits, reuneixin totes les condicions de seguretat i d'higiene i per tant les persones que els freqüentin tinguin totes les garanties, i perquè també estiguin ubicats en aquells llocs, en aquelles parts del municipi que tenen els requisits urbanístics idonis perquè després l'activitat ordinària, l'activitat normal que es desenvolupa en aquests centres de culte, doncs no causi, diríem, molèsties a ningú i sigui totalment satisfactòria tant per la comunitat com pels propis practicants.